Telefònica us ofereix aquest espai. Som IBM Robotics, una empresa que es dedica fonamentalment a la visió artificial i a la robòtica dins del sector del moble. Som de la Sénia, un poble que té la seva productivitat en la fabricació i venda de mobles. En aquests moments estem treballant en el que és innovació tecnològica, visió artificial, robòtica. En això el que aconseguim és que, en acabar l'ull humà, comença aquest tipus de tecnologia que al final el que garanteix és que el producte 100% siga vàlid. Creiem que som pioners a nivell estatal i quasi diria a nivell mundial. El futur passa per continuar treballant i, sobretot, per continuar investigant sistemes que al final garanteixen productivitats altes en costos baixos. Portem 4 anys investigant, 4 anys de recerca i tenim pensat sortir a nivell europeu i inclús a nivell mundial. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.